té un bater que és ràpid, és veritat. La consellera de Salut, Alba Vergés, ha presentat el nou protocol de seguiment de l'embaràs a Catalunya. El document, que actualitza el de l'any 2005, està dotat amb més de 330.000 euros i s'aplicarà de forma progressiva. Les principals novetats són, per un costat, una analítica de sang, si convé, per detectar anomalies congènites com la síndrome de Down i que pot evitar tècniques invasives com l'amniocentesi. Aquesta introducció de la prova de DNA fetal en sang materna és un avenç important i això ens estalvia i els estalvia a les dones, no? Les proves invasives que sempre comporten un risc. I per tant, tot això que sigui avenç tècnic i que es pugui introduir i que el nostre sistema públic de salut ho introdueixi és una gran notícia. També s'avança el primer trimestre la detecció de la diabetis en les dones que tenen factors de risc. El nou protocol també inclou uns qüestionaris per a totes les dones per detectar problemes de salut mental i situacions de violència masclista. També elimina el cribatge de la toxoplasmosi. Aquest document té el suport de l'Associació Catalana de Llevadores i la Societat Catalana d'Obstetrícia i Ginecologia. Ja té un mes i mig.